Heus aquí que una vegada hi havia una noieta que vivia amb el seu tetè i li deien Caputxeta. Potser tots ja coneixeu la història que us explicarem d'una nena i un llop que es menja la gent. De moment, la nena tenia una àvia que era bona pastissera i la bona Caputxeta un dia la va anar a veure. Potser tots ja coneixeu la història que us explicarem d'un llop que enganyava sempre tots els nens. De moment, perquè si escolteu la història ja veureu que els dolents no sempre són els més dolents. I si fem alguna cosa malament, sempre estem a temps de demanar perdó. Sí, senyor. Sí, senyor. Heus aquí que una vegada hi havia una noieta que vivia amb el seu tetè i li deien Caputxeta, perquè si escolteu la història ja veureu que us agradarà molt més del que us penseu. Comencem el conte. Atenció! Sí, senyor!